Pintor, cartellista i escriptor, Carles Fontserè també va ser fotoperiodista, com demostren aquestes fotografies que podeu veure a la seu que la Fundació Vilacases té a Torroella de Montgrí. Carles Fontserè l'any 1963 va viatjar a Europa per fotografiar 3 ciutats, que eren Roma, París i Londres. En aquesta exposició concretament, que es titula Retrat cartogràfic, el que hem seleccionat són les fotografies només de Londres. És el moment del Swinging London, és el moment que neixen els Rolling Stones, els Beatles. Per tant, ells s'esforcen en retratar aquest Londres que està en un moment absolut de modernitat. Hem de pensar que 20 i pocs anys abans d'aquest 1963, Londres cremava amb el segon gran incendi de la Segona Guerra Mundial, és a dir, que veníem d'un context molt complicat i pocs anys després, de sobte, ens trobàvem en un moment d'esplendor i de modernitat. Ell mateix, Carles Fontserè, era en aquells anys i després de la Guerra Civil un exiliat que no va tornar a Espanya fins al restabliment de la democràcia. En el moment en què ell emigra, estarà en 2 camps de concentració, s'escaparà, passarà per París, anirà a viure a Nova York, a Mèxic. Acaba deixant una mica de banda aquesta vinculació clarament política durant la Guerra Civil per ser un artista molt més obert al món, on el que li interessa és més la geografia humana, ell ho diu amb aquestes paraules, que li interessa retratar aquesta geografia, aquest dia a dia, ignorant potser una mica tota la part política on ell havia estat molt vinculat. Fent honor a aquesta cartografia que ens anuncia el títol de l'exposició, el visitant pot localitzar els indrets on van ser fetes les fotos en un mapa de Londres que hi ha al terra, com si fos un Google Maps gegantí. A la mateixa seu del Palau Solterra també s'hi pot visitar una exposició homenatge a Franz Horvath, amb motiu del seu 90 aniversari. A la mostra hi podem veure algunes de les seves icòniques fotografies de moda. Però també d'altres amb les que volia demostrar que era capaç de copsar més enllà de la moda, tot i que sempre enamorat de la figura femenina. Finalment, les mostres de Jordi Guillomet i de Mònica Rosselló són més aviat 2 instal·lacions centrades en l'arquitectura a través d'objectes personals i quotidians dels arquitectes.